Hola, us vull parlar de la meva novel·la El misteri del carrer de les Glicines. Sempre he pensat que els autors de literatura juvenil estem cridats a ensenyar a llegir als preadolescents, als nens, als adolescents, en el sentit en què els hi estem ensenyant a llegir els diferents gèneres literaris. Estem intentant, juntament amb els pares, les famílies, els professors, tot el professorat, a treballar el gust lector dels joves. En aquest sentit, El misteri del carrer de les Glicines és un exemple de novel·la de misteri típica. És un dir, aquí teniu aquest llibre de misteri, aquest és el gènere, i si us agrada teniu una gran quantitat d'opcions per continuar llegint llibres d'aquest tipus. Per què és un llibre de misteri? Doncs, evidentment, perquè hi ha un misteri a resoldre, que són unes desaparicions que es donen en el passat i en el present, perquè hi ha un ambient misteriós, una casa totalment misteriosa, perquè hi ha els dolents, una secta que actua en aquesta casa plena de misteris, i sobretot perquè hi ha uns bons, perquè hi ha un grup de joves que al llarg de les meves xerrades en instituts i escoles he pogut comprovar que s'enduen totes les simpaties dels lectors pel seu carisma, per la seva força, perquè volen resoldre aquest misteri, sense eines, únicament amb l'esperança de trobar aquest company desaparegut i amb l'ajut, això sí, d'una jove policia que els hi farà les coses més fàcils. Aquest és el misteri del carrer de les Glicines. Us puc assegurar que és un llibre que en els anys que porta de recorregut ha sigut molt ben acceptat, m'ha fet viatjar per tota la península, he tingut quantitat de xerrades i que espero que també en els vostres centres sigui un llibre ben llegit, ben acceptat i ben recordat. Per això us el recomano, El misteri del carrer de les Glicines. Gràcies.